Bon dia, món! I guapos i guapes, gràcies a la Fageda avui tenim un concurs per guanyar una visita a la granja de la Fageda amb tota la família i un lot de melmelades. Només heu de fer una cosa, només heu de dir la recepta amb la que caçaríeu un plat amb la vostra melmelada preferida. Ja sabeu que la meva és la melmelada de tomàquet, que em recorda molt a la que feia la meva àvia. Així que, guapos i guapes, ja ho sabeu, per participar pengeu la vostra recepta amb les melmelades de la Fageda a les xarxes socials amb el hashtag melmelades per un bon dia i etiqueteu a la Fageda i a Bon Dia Món. I si voleu una mica d'inspiració, visiteu la seva web maridatges.cat. Us deixo tota la informació aquí, a la caixeta de descripció.